Hola, bon dia a tots. Jo sóc l'entrevistador, l'Unai. Faré preguntes als nostres companys. La Vinta, Hola. la Shakira, Hola. la Maria Hola. i el Dani. Hola. Doncs comencem. La primera pregunta va per la Maria. De què està format l'aparell circulatori? L'aparell circulatori està format pel cor, les venes, els capil·lars, les artèries, els globus vermells, els globus blancs i les plaquetes. Molt bé. La segona pregunta va pel Dani. Quantes vegades batega el cor en un dia? Unes 100.000. Molt bé. La tercera per la Vinta. El cor batega més ràpid quan correm? Sí, perquè el nostre cor necessita enviar més oxigen als nostres músculs. I l'última pregunta va per la Maria. De què està formada la sang? La sang està formada pels globus vermells, els globus blancs i les plaquetes. Una pausa i tornem.